L'Hospitalet, any 2012. Us presento a l'Helena. Viu amb els pares i l'àvia. Al juny va fer la selectivitat i vol matricular-se a la universitat. Està amoïnada perquè amb la pujada de les taxes veu perillar el seu futur. Veu que amb els seus estalvis no li arriba. Necessita ajuda de la seva família. El pare de l'Helena és professor interí i a causa de les retallades en educació ha patit una baixada dràstica en els ingressos. Papa, pots parlar? Filla, digue'm, tinc 2 minuts, estic entrant a classe. Mira, és que m'he estat mirant la matrícula de la uni val una pasta. I amb tot el que he estat treballant a l'estiu he fet números i no em dóna. Nena, ho mirem a la nit. No sé com ho farem, perquè amb la pensió de la teva àvia i el meu sou no arribem a final de mes, però intenta estar tranquil·la i ja trobarem alguna solució. Bueno, vale, gràcies. Ja parlem a la nit, vale? Adéu. A la mare de l'Helena l'han acomiadat aquesta setmana. La pèrdua de drets patida a la darrera reforma laboral i les retallades en polítiques d'ocupació fan que es trobin un carreró sense sortida. L'àvia de l'Helena es veu afectada greument per les retallades en sanitat. Hola, Helena. Ai, hola, àvia. Què tal? Et veig preocupada. Què passa? Mira, que no puc pagar la matrícula de la uni. Mare meva, jo encara et vinc i porto més feina. Que volia que em busquessis el telèfon de l'hospital, perquè fa 10 mesos que estic esperant que m'operin i no em truquen. I per això vull parlar, aviam què em diuen. Jo no sé què farem amb aquesta crisi, àvia. Mira, aquesta crisi no és nova, però aquesta precisament és una estafa, perquè és una crisi que es volen fer pagar a tots els que menys tenim. I és una crisi que no l'hem provocat nosaltres, sinó que l'ha provocat el gran capital. Però l'única manera que tenim per sortir d'aquesta crisi és lluitant, com hem fet sempre. I podrem sortir-hi. I tant, si podem! Visita joanherrera.cat. I tant, si podem!